Avui els alumnes de l'Institut Manel Raspall de Cardedeu s'han posat les seves millors gales. Pels passadissos caminaven els executius i noies vestides per anar als millors casoris. Una vestimenta molt diferent a la de dilluns, quan els alumnes i professors tenien la instrucció d'anar a l'institut en pijama. És una setmana bastant interessant perquè veus una altra cara de les persones, perquè no és habitual veure una persona vestida, per exemple, amb el pijama, no. No és normal i fa que sigui una mica més animada i jo trobo que està molt bé això. Tot i que les classes s'han mantingut amb normalitat, l'Institut ha organitzat una setmana ben divertida seguint la tradició del Carnestoltes, amb un repte per cada dia. Vestits en pijama, amb la roba interior per fora o amb la roba al revés, són les propostes que han posat a prova la vergonya. Ja s'ha vist un contrast de que, per exemple, el dilluns la gent anava, sobretot els alumnes d'ESO, anaven més vestits en pijama i, per exemple, avui els de batxillerat anaven més amb la vestimenta més elegant. Després d'una setmana d'entrenament, divendres faran la festa grossa vestits de hippies i hipsters.